Mercedes, la dona de Pepe. Més que dona, sóc la companya de vida. Portem junts des de que tenien 15 anys. Molt treballador, molt implicat, lluita molt per el seu poble, li agrada molt el seu poble i el viu en tota la intensitat del món i està disposat a sacrificar moltes coses per el seu poble. Jo soc Mercè Gil i soc mestra i soc la filla de Pepe. Segur que no sóc la primera que ho diu, però destacaria la perseverança i el ser constant quan ell comença a treballar i té un objectiu. És una persona que s'aferra a aquest objectiu i fa tot el possible per complir-ho. Pepe és transparent. Lo millor que té Pepe és que és transparent. Lo que veus és lo que n'hi ha. Pepe és una persona que se dona als seus, que sempre està disposat a fer un favor, però és lo que veus en ell. No n'hi ha res que pugui amagar. No sap amagar res. És lo més important que té ell. I és lo que més me va traure d'ell quan te'l vas conèixer. Bueno, jo soc Pepe, però els amics em diuen Pepo i soc el fill de Pepe. Per parlar de mon pare, jo és el que sempre dic. Per a mi és un referent de vida, de treball. És un home que jo m'identifico molt en ell, en el meu treball. Quan treballo, quan m'implico en alguna cosa, sempre penso en el que ell s'implica en les coses i en el treball que ell sol fer o veure ell que disfruta de les coses que fa. És una persona treballadora, és una persona que sempre està per als demés, que et dona suport i sense anar més lluny, jo sóc una d'aquestes persones que sempre he sentit el suport de mon pare, tant a nivell personal com a nivell professional. I si sóc qui sóc avui en dia és gràcies a mon pare. Ho sé 100% segur. Per a mi, ho he dit sempre, per a mi és un referent en quant a treball i en quant a bondat de persona. Perquè sempre està disposat a tots per a tot. No, vull dir, i sempre és algú que m'ha identificat a mi. El que sempre que algú me demana, pues, intente estar, perquè és el que he mamat en casa. Pepe és la parella, com si diguem, no vaig a dir perfecta, perquè això és un tòpic, però és un bon company de vida. Col·labora en casa, col·labora en els fills, te comprèn, és el teu amic quan té que ser-lo, és el teu amant quan té que ser-lo. Entonces, per mi, és la meva persona. És que, no sé, és el meu referent. És el meu referent de vida. O sigui, és la meva cunya. Com a pare destacaria que sempre està per ajudar-me. I recorde des de que era superxicoteta i no m'entraven les multiplicacions i mon pare era el que se sentava en mi i m'ajudava en la paciència. I un poc ell va ser el referent de lo que a mi m'agrada ser avui en dia en els nanos, perquè demostra paciència i que en el carinyo i l'alegria al final una persona pot arribar on siga. És mon pare. És veritat. Pues és una persona en la que pots confiar absolutament, perquè la veritat és que tenim una amistat i m'ha demostrat moltes vegades que a nivell personal puc anar en ell on siga, que no me fallarà mai. També és una persona que té una forma de ser, que busca coses diferents i que no sempre va a buscar el que tot el món pot esperar. No? I penso que és una persona de ment oberta i això per a mi com a persona és molt positiu. Jo he viscut moltes coses en ell, és una persona molt de fiar, en el que sempre està ahí quan te fa falta, i és com si... Bueno, jo ara m'estic arissonant perquè estic recordant molts moments que hem compartit i res, ha sigut una sort en esta vida el haver-lo conegut. Soc Asun Moll, regidora de Festes i Cultura de l'Ajuntament de Sagunt, amiga i companya de Pepe Gil. Què diria jo de Pepe? Primer, una frase que sempre dic, no? ¿Se'n recordeu de l'anunci de mi papá lo arregla todo, todo, todo? Pues ese és Pepe per a mi. És una persona que mai que li has demanat una cosa ha dit que no. Sempre t'ha facilitat la manera de treballar
Jo entri com a regidora el 2018 i anava com a títere sense cap i va ser ell el que me va conduir a reconèixer tots els departaments, a mostrar-me el que és el funcionament de l'Ajuntament. No venim en un manual d'instruccions si no sabem com funciona. I per això és Pepe per a mi, no? És tot voluntat, no només per a mi, jo crec que se demostra que és per a tota la ciutadania. I bueno, doncs jo supose que ja ho han dit, però si ho han dit és per alguna cosa. És una persona molt treballadora, molt amant de la seva ciutat i bueno, doncs per a mi és el candidat ideal i la persona que se mereix ser alcalde d'esta ciutat, com és Sagunt.